que m'agrada és pia de hora. Caurei també ua chamineia, dab cadieraus confortables e ua grana cozina en ta cozina pu monde, dab dos legumes do casal. Caiu, que he escrit... Caiu. Que sou eu? Que sou eu que he escrit aquest text? Que sou reient en francès? A casa són que el paibu e la maibuna que parlava occità. Que m'agradaria d'ensenyar en una classe bilingüe. Que hi ha formació de 9 mesos, d'ap 24 hores d'occità per setmana. Donc, il y a toute une intention. Que vienen de partout, que abbiamo monde du Parsa, monde de las Lanas, de Gironde et de Paris. Perfecte. Que volevi començar a ensenyar a Bost, a Nust, així. Abans que demoravi en Haute-Savoie, el departament de Pirineus Atlàntics, que ha besoin de reient en ensenyar l'occità. Que haurà vist de les bones, que serà vieille maison. Que vieni de Paris. Que era interessat per la llengua e que voli ensenyar en classe bilingue. Adar que són reients o professors que han curs en francès i que són aquí per poder passar en occità. Al començament que eren a parlar francès a cops, forçadament, quan ne coneixem pas la llengua que cal passar per el francès, t'us ajuda i a dar els curs que són tots en occità. Que hi ha professor de música l'année que viene, que harei els curs de música en occità. Treballo en Gironde e soy la sola de Gironde que ha formació. Que serei reient bilingue en el departament de la Gironde. Que voli canviar. Paris n'est pas le centre du monde. L'important per nosaltres que hi ha monde que són en capacitat de parlar occità aisidament i de poder preparar i assegurar curs tot en estar completament bilingues a la fi.